Explica'm un conte. La vella mandarina, de Laura Pons i Elena Odriozola. A l'antiga Xina dels mandarins hi vivia un senyor ric, poderós i gras, molt gros. Diuen que vivia dalt d'una muntanya molt alta, molt alta, molt alta, en un palau fet de bambú. El mandarí, així li deien, tenia el cor també molt gros, tant que hi cabien tots els éssers vius, tots els humans, tots els animals, sí, les vaques, els gossos, els gats, els porcs, les formigues i fins i tot, els polls. El mandarí estava casat amb una dona preciosa. Era tan bonica, era petita, tan petita, que el seu cor també era tan petit que només hi cabia ella. Li deien la vella mandarina. El mandarí, enlluernat amb la seva bellesa, no veia com era d'egoista, n'estava tan enamorat. Diuen que el mandarí i la vella mandarina cada tarda passejaven per les seves terres, pel seu tarongerà, i cada tarda agafaven alguna d'aquelles taronges i se la menjaven. Expliquen que un dia un mag disfressat de captaire, de pòtol, es va posar darrere el mur que donava al tarongerà i va esperar a veure si passava la vella mandarina. Volia comprovar si era cert allò que deien, que era tan egoista i que tenia el cor tan petit que només hi cabia ella. No li va fer falta esperar gaire estona, perquè va aparèixer ràpidament la vella mandarina. I la vella mandarina, quan va veure el captaire, en realitat el mag disfressat de captaire, li va dir: «Què hi fas aquí, darrere el mur? Vés-te'n, que ho embrutes tot!» El mag li va dir: «Ai, és que fa molts dies que no menjo, que no em podries donar alguna de les teves taronges, sisplau?» «A tu, una de les teves taronges? Estàs tocant el bolet? Ni parlar-ne, ets vell i brut! Fots d'aquí o cridaré el mandarí!» «Va, sisplau», va dir el mag disfressat de captaire, «encara que sigui la més menuda que tens. Sisplau, tinc molta gana i molta set». Aleshores, la vella mandarina va començar a cridar: «Mandarí! Mandarí!» El mag es va treure la disfressa de captaire i la va dir: «Ja he vist que tenen raó, que ets egoista de mena i que tens el cor petit, tan petit, que només hi caps tu. Ja ho tinc clar. Et convertiré en un arbre menut, que faci unes taronges menudes. Així, cada vegada que algú passi pel teu davant, agafarà un dels teus fruits i se'l menjarà. I així el teu cor s'anirà eixamplant i fent cada vegada més gran i sent cada vegada més generosa». I tal dit, tal fet, la va convertir en un arbre menut que feia unes taronges ben menudes. El mandarí, quan va arribar a casa seva, al palau aquell, a dalt de la muntanya, aquell palau fet de bambú, i no va veure la vella mandarina, la va començar a buscar per tot arreu. «Estimada, vella mandarina, on ets?» No la trobava enlloc. Aleshores va marxar de casa a veure si la trobava pels terrenys, sí, per allà, pel tarongerà. La va estar buscant molta estona, hores i hores, i finalment, quan el sol ja estava a punt de desaparèixer, va veure un arbre menut, que feia unes taronges menudes. No l'havia vist mai. Sí, era l'arbre aquell, sí, era la vella mandarina, l'arbre que havia fet el mag amb ella. El mandarí, quan ho va veure, s'hi va apropar i va agafar una d'aquelles taronges menudes i se la va menjar. I va trobar que tenia un sabor tan dolç que li va recordar a la seva dona, a la vella mandarina.
Diuen que cada tarda des d'aleshores el mandarí anava fins a aquell arbre menut a agafar un d'aquells fruits menuts que va anomenar mandarines en honor a la seva dona, a la vella mandarina. I us ho creieu o no? Aquesta és una faula de l'origen de les mandarines. I compte, aquest conte s'ha acabat.